Avui, Jaume, renovació de la Junta del comitè local aquest d'Espia Falanich. Tu ets el president, un poquet quins són, què és aquest comitè nou? Bueno, aquest comitè és per ja una senya de que el Pi creix, de que el Pi de Falanich té projecte, té ganes de que les coses de que puguem seguir fent feina per Falanich, i molta d'il·lusió amb implicar gent nova, en donar-nos a conèixer i en fer feina pel poble. Hi ha hagut molta renovació respecte al comitè que hi havia, vull dir, ha entrat molta sàvia nova dins. Sí, hem augmentat el número de membres del comitè local, s'ha augmentat, el comitè són 13 i s'han incorporat persones que inclús són de nova afiliació. Serà un any, diguem, amb molt de reptes. Falta un any per les eleccions i l'altre tu assumiràs la baldia de Falanich. Vull dir, també el comitè aquest te donarà una mà darrere. Efectivament, és un comitè que, tot i que jo sigui el president, tenen molt clar que han de fer molta feina tots, perquè és un any que hi haurà moltes coses, hi haurà molts de moments i que esperam que està a l'altura d'aquesta situació. Avui Falanich elegeix nou comitè local. Ara, diguem, aquesta temporada, un any antes vista les eleccions, com ho feis des d'Espí, aquesta organització? El que és evident és que Espí s'està moguent. És a dir, Espí és dels pocs partits que cada setmana renova 2 o 3 comitès. És a dir, aquesta setmana toca avui a Falanich, passat demà toca a Pollença, fa pocs dies érem a Sant Antoni a Eivissa, a Ferreries a Menorca. Espí s'està estenguent a poc en dones i homes de totes les Balears, i avui toca Falanich i amb en Jaume Montserrat, que l'hem elegit com a president del nou comitè, amb un secretari, amb 2 vicepresidències, una ampliació de vocals, un reforçament del projecte Falanich, que estem convençuts que donarà bon resultat. Dins aquesta feina que hem fet moderada, sense voler ser els protagonistes de res, però en tot cas mirar estar a prop dels problemes. És a dir, aquí ningú té la solució màgica, i el Pi, com que té aquest principi incorporat de que no som els millors, però no som els pitjors, i que tothom té coses bones, i si som capaços de compartir les coses bones poden tirar endavant, amb aquest esperit el Pi està cresquent a les Illes Balears. Això anava a demanar, un any vista de les eleccions, com se presenta, com s'encara aquest any? Bueno, això sempre fins al darrer moment no se sap. És evident que les enquestes que han sortit fins ara ens donen el doble d'intenció de vot que ens donaven ara fa 3 anys antes de les eleccions. És a dir, però l'enquesta bona és aquella final. És evident que el Pi s'irà, com s'irà de gros dependrà de les dones i homes de Balears que decidiran en tota llibertat el que volen pels pròxims 4 anys, i nosaltres estem esperançats que serà positiu i encaixarem el resultat que sigui necessari. Més que res, jo crec que el Pi ha demostrat al Parlament i al Consell que no ha de pensar el que volem, sinó que sabem el que volem. És a dir, quan hem xerrat d'infraestructures, quan hem xerrat del tot inclòs, quan hem xerrat del lloguer vacacional, quan hem xerrat de que és bàsic millorar el que és la xarxa de tren en aquesta terra, connectar Palma, que no, a l'hora d'entrar, que va tot el servei de circunvalació que estan aturades, que està saturat, però no està saturat ara en zones estrangeres, està saturat en el mes de gener, que ha passat que fa 10 anys que no s'ha planificat. I aquestes propostes que hem anat posant de tren, de carreteres, de vida de cintura, de totes coses d'aquestes, com el que ha estat una defensa molt clara del petit comerç, prohibint les grans superfícies, el que va ser també a instància nostra, malament no hagi complit el govern, que era que vàrem aprovar mirar de reduir els cotxes de lloguers a les Illes Balears en prop de 50.000 cotxes. Tothom va votar a favor que s'ha fet l'estudi. L'estudi s'ha fet i el govern no l'ha fet. El qual el Pi el que vol ho sap i va explicat. I jo el que veig és que hi ha molta gent que hi és, però no sap el que vol. Però hi és, de moment comanda, i mira, això és el que hem d'intentar canviar, però nosaltres tenim esperit de sacrifici i que sabem que anirà bé.